El Josep va patir un atac de cor fa un mes i ara cada dia ha de fer exercicis de rehabilitació cardíaca. Per fer-los ho fa amb la supervisió de la Núria, la seva fisioterapeuta, que el controla a través d'una aplicació instal·lada al rellotge. L'aplicació és fàcil de fer anar i sempre la tens en funcionament quan tu vulguis. Sempre que surts a caminar la poso en funcionament i que arribo a casa passo totes les dades a la Núria. Si hi ha alguna cosa ella em truca i em diu això no ho facis l'endemà. L'aplicació es diu Crono 360 i ha estat dissenyada pel Centre Tecnològic de Catalunya, l'Eurecat. L'objectiu d'aquesta app és millorar la qualitat de vida de les persones amb dependència i malalties cròniques. Aquesta aplicació ens permet poder adaptar-nos a les necessitats del pacient. En quin sentit? Doncs que el pacient podrà realitzar l'exercici físic sempre que ell ho necessiti, en el moment que li vagi més bé del dia, no haver de venir aquí a l'hospital a fer-ho a nivell presencial a l'hora que se li indica. Per tant, en aquest sentit, permetem doncs, que hi hagi més qualitat a nivell d'adaptar-nos en el dia a dia del pacient. Pels professionals, aquesta és una eina molt útil per monitoritzar els pacients i també per posar-s'hi en contacte a través d'un xat. Jo estic més tranquil amb l'aplicació perquè si hi hagués algun problema, de seguida pots parlar amb algun altre. El Josep és una de les 33 persones que utilitzen l'aplicació per tal d'avaluar la usabilitat i determinar si la interacció és fàcil, còmoda i intuïtiva. Aquesta és una mostra de com l'explosió de les tecnologies basades en la intel·ligència artificial tenen un impacte positiu en l'àmbit de la salut. Nosaltres a la unitat de salut digital d'Eurecat tenim una línia especialitzada en intel·ligència artificial i el que pretenem és veure com aquestes tecnologies ens poden ajudar en base a les dades que ja tenim dels pacients a millorar tot el procés d'atenció i de solucions per a aquests pacients. Un cop s'hagi vist quina és la valoració final que es fa de l'aplicació Crono 360, serà llavors el moment de buscar el finançament per posar-la en marxa.